autoritat ni cap poder sobre la terra. Ningú que trobi la seva força en la ignorància. Ai, filla! Deixa d'estar. Està molt bé tot això, però que ens digui què és per ella, la ignorància, la religió, les nostres creences. I moltes altres coses, i això també. Ha estat bé de parlar tan clar. Molt bé, i perquè veus que t'ho agraeixo, l'any que et queda per acabar la carrera, dona pel cursat. Que és bèstia, això. Em vas dir un cop salvatge. I ara voleu ser, no pas amb mi. Llibres, papers, tot en el foc. Mai, mai, me voleu esgarrar la vida. Per Déu i la Verge, però tinc seny. Mare, atureu-lo, si no me'n vaig. Calma, filla, tu però... Fugir, anar-se'n, no vull sentir més aquestes paraules. Fuig, vine, jo t'acompanyaré. Prou, pare, adéu, mare, adéu tot lo d'aquesta casa. Filla meva, ho veus brutal? Filla meva, sisplau, perdona'm. No, mare, això s'ha d'acabar.